Está de manhã, não é? Y había una vegada un pobre de montaña que tenía un problema molt greu. Feia molt temps que no plovia i la gent estava preocupada perquè les plantes es morien i els arbres no creixien i a poc a poc s'anaven morint. La gent del poble es van reunir i van acordar anar a parlar amb el bruixot. El bruixot que vivia a dalt a la muntanya, ja que era un bruixot molt savi i podria ajudar-les. Es posà al mig de la plaça, on hi era reunida tota la gent. Els va explicar que ja tenia la solució. Ell els ensenyaria una dansa molt bona i molt senzilla, ja que només era donar salts al ritme d'una música. Però aquesta dansa l'haurien de ballar tots, grans, petits i mitjans. Uns farien rotllana asseguts a terra i picant de mans, i els altres ballarien. Quan els balladors s'esgotessin, els asseguts ballarien, i així durant tot el temps necessari fins que comencés a ploure. I tota la gent del poble així ho van fer i van començar a ballar. Ha ha ha.